L'estand de la Diputació de Barcelona a la Fira del Congrés Mundial de la Smart City ha estat el lloc escollit per mostrar els darrers avenços i els projectes més destacats en innovació urbana de les ciutats de Sant Cugat i Sabadell. Tots ells sota el paraigües de la col·laboració i el suport de la Unió Europea. Així, el tècnic de l'àrea de qualitat urbana de l'Ajuntament de Sant Cugat, Gerard Riba, ha explicat com la reforma de l'enllumenat públic ha aconseguit un 35% d'estalvi d'energia. I fer entendre a la ciutadania, importantíssim, perquè si no, no tira endavant, de que no hem d'intentar fer que la nit sigui de dia. És a dir, hem de donar llum, sí, hem de donar llum per la seguretat, hem de donar llum perquè la gent vagi tranquil·la, però no hem de donar llum a la nit fent veure que sigui de dia i que la gent pugui llegir al carrer, com si diguéssim. Com a tres fonamentals, a part de tot aquest estalvi, va ser l'inici d'implantació de tecnologia LED, etcètera, que funciona perfectament, i per primer cop vam fer servir el que serien uns sensors que detectaven el pas dels vianants. Riba també ha destacat la reducció en un 32% de la despesa energètica dels edificis municipals i la millora del sistema de recollida d'escombraries. Pel que fa als projectes de futur, el tècnic ha explicat que es treballa per reduir també la petja energètica en els edificis privats. S'ha signat un conveni amb la UPC per la qual estudiarem fins a un total de 35.000 edificis i plantejarem del municipi, privats, tots ells, i plantejarem diferents solucions en cada un d'aquests edificis adaptats, doncs, evidentment, a la seva casuística i a les seves necessitats. Pel que fa a Sabadell, s'han presentat dos projectes europeus en els que participa. El primer d'ells, Triangulum, subvenciona el disseny de sistemes que modernitzin els serveis urbans. Per exemple, segons el responsable del Programa Municipal d'Innovació i Coneixement, Oriol Llebot, un mapa del potencial de l'energia solar a la ciutat. Que és el mapa del potencial de producció d'energia solar fotovoltaica a la ciutat. Val? Per tant, és eficiència energètica, té un punt de tangibilitat, perquè al final a la ciutadania de Sabadell li interessa saber si el seu edifici es pot instal·lar una coberta fotovoltaica, per tant, és una cosa que no és de gestió interna municipal, com ens passa a vegades en aquests projectes, sinó que té un retorn ciutadà. L'altre projecte en què participa Sabadell, juntament amb Manresa, és Urban Wins. Un dels seus objectius, com ha explicat el responsable de residus i ecologia urbana del Centre Tecnològic Eurecat ZM, Frederic Clarens, és allargar la vida útil dels objectes i reduir els elements de rebuig. Sabadell vol intentar fer que la ciutat sigui més sostenible i acabar generant una mica una plataforma online que permeti tendir cap a aquesta economia circular. Vull implementar solucions que acabin generant, el que es vol sobretot és generar més residu, donar més valor, allargar la vida útil a tots els recursos que entren. Al final la millor manera és això, si un recurs entra, que entra perquè sigui necessari i doni les màximes voltes possibles generant el mínim impacte. Així, entre d'altres projectes, es crearà una plataforma d'intercanvi de béns de segona mà i serveis que fomenti l'economia col·laborativa i de proximitat i, indirectament, la cohesió social.